La Molina encara la recta final d'aquesta temporada 2016-2017 amb unes condicions de neu excepcionals. Les condicions d'aquesta temporada són realment espectaculars. Tenim entre 80 i 240 centímetres de neu, l'estació oberta al 100% de pistes, de remuntadors, de quilòmetres esquiables i, com podeu veure, estem enmig d'un pastís de nata de neu. La Molina ha acollit la Copa del Món de Snowboard per a persones amb discapacitat. El 4 i 5 de març tindrà la Copa del Món Snowboard de la Federació Internacional d'Esquí. Realment són uns esdeveniments, unes curses dignes per venir a veure. Hi haurà els millors riders del món competint aquí a la Molina en el Border Cross. Si encara no heu gaudit aquest any de la Molina, pareu atenció a les novetats i millores de tarifes. Aquesta temporada a la Molina tenim moltes novetats. Hem començat millorant les tarifes, hem rebaixat preus i, a més, hem millorat el que són les franges d'edat. Abans un infantil era de 7 a 11, ara s'arriba fins als 16, un júnior era 12 a 14, ara és de 17 a 25 i no arribes a ser adult fins als 26 anys. Això, junt amb la millora de les tarifes, fa que sigui molt més fàcil i més econòmic venir a esquiar aquí a l'estació. Durant tot el mes de març, a més, podreu trobar promocions. Si llegiu el Regió 7, trobareu cada setmana interessants promocions per venir a esquiar aquí a la Molina. Busqueu l'anunci de la Molina a Regió 7 tots els divendres a les pàgines dedicades a la neu i esquí. Retalleu-lo i gaudireu de descomptes en el forfet adult, júnior i forfet infant. Recordar també que altra novetat important de la temporada ha sigut l'optimització de la xarxa de neu produïda. Hem millorat molt aquesta xarxa a fi de que en menys temps puguem produir molta més neu i això ens garanteix unes condicions espectaculars de principi de temporada que vam començar per al Pont de la Puríssima fins que acabem temporada, que serà el 17 d'abril. Un altre avantatge que ofereix la Molina és que no s'ha de fer cua a les taquilles. Una vegada disposes del suport, directament el pots recarregar des de casa, des de la nostra pàgina web o des de la nostra aplicació i directe a pistes sense fer mai més cua a taquilles. I si no esquieu o com a activitats complementàries, també podeu anar a la Molina. Tenim el telecabina que et permet una visió de l'estació estupendíssima sense necessitat de posar-te uns esquís. Tenim una màquina retrac que porta 20 persones, fem uns sopars d'alçada superxulos a la zona de Costa Rassa i també al niu de l'Àliga. Després pots baixar esquiant o pots baixar un altre cop amb la màquina. Tenim parc d'aventura als arbres, tenim pista de gel, tenim segways, tenim tirolines, vull dir, hi ha un ventall d'activitats per tots els públics impressionant.